Avui ha sigut una reunió per poder aclarir, no modificar, perquè ja ens ho va dir la consellera l'altre dia, per aclarir simplement les mesures proposades pel departament. En aquest aclariment hem continuat veient que es tracta de fer retallades, és a dir, de supressió de llocs de treball. I això vol dir que clar, nosaltres no tenim més remei que mobilitzar o demanar que els nostres companys i la comunitat educativa sencera, perquè crec que això afecta a docents, a mestres, vull dir, a professors, a mestres, a alumnes, a pares, i per tant afecta a tot el que és la comunitat. Veiem que la conselleria no entenem per què està en aquesta posició tan inflexible, i això doncs, clar, ens fa prendre mesures com mobilitzacions, com a única mesura, perquè resulta que clar, portem molts anys d'aquesta manera, vol dir que aquesta conselleria, la conselleria d'Educació, és una conselleria molt maltractada des de fa molts anys, i això ens fa dir prou. És una situació límit, és un punt mort, no ens queda més remei que fer el que farem. Direm dimecres al carrer, és a dir, els mestres sortiran al carrer dels centres i en algunes localitats on ja quedaran marcades que es podran anar als ajuntaments. A partir d'ara, doncs, la primera qüestió que tenim propera serà la mobilització, és a dir, la manifestació del dia 14 de maig per la funció pública. Nosaltres som funció pública i, per tant, volem defensar l'estat del benestar.